Benvinguts i benvingudes a un nou i últim episodi de Projecte de Control Z. S'escolta tot bé? Sí, estic comprovant, sí. És que, Sí. clar, Sí, t'imagines no que a l'últim programa ja i no Tot s'escolta. silenci. Com va passar quasi al principi. Quines- Parlarem del principi. Ara però bueno, parlarem de tot. Calma. Com estàs? Quines sensacions tens avui? Bueno, estic bé, però sí que tinc una mica sensació trista, no? Nostàlgics, no? Clar, una mica de... falta, saps? És a dir, al final és el final d'una etapa. Sí, cert. És el final d'una època... I quina etapa? Molt bonica. Jo crec que és una de les millors que he viscut a la meva vida. Cert, totalment cert. Estic completament d'acord. Bueno, expliquem una mica el Sí. que passa, no? Estem aquí parlant... Comença tu mateix. Bueno, bàsicament, com hem avisat per xarxes socials i com esteu veient aquí al títol i tal, els que ho estem veient a YouTube o a Spotify, és l'últim programa. Sí, hem decidit que... Bueno, ara explicarem tot una mica, els motius i explicarem el per què, però hem decidit que aquest sigui l'últim programa del projecte Control Z, després de quasi 40 programes. Bueno, 34. La 40 t'ho has patillat històricament. És la típica que 34. Posem el 35 per tal i Bueno, el 40 35... són 50, quasi mitja centena de programes. Clar, però bueno, després de 34 programes, bueno, aquest és el 34, és 33. Exacte. Uf, quin numerín, eh? Sí, la que no arribarà mai. Bueno, hem decidit que, com tota la vida, ha de tenir un final i creiem que és el moment oportú per fer aquest final. Exacte. Jo crec que hem sabut escollir bé el moment. Sí, perquè jo crec que a partir d'ara els programes anessin anat a pitjor. Sí. Bueno, ara, bàsicament, són diversos motius. Primer, tema logístic. Logístic, temps, som estudiants i, evidentment, el temps se'ns tira a sobre. És un dels motius. Sí, perquè ara, sobretot aquesta com arribant al final, projectes finals, exàmens finals, no ens donava temps a fer un bon guió, no ens donava temps a preparar bé les entrevistes. Hi havia moltes coses que no ens quadraven. Exacte. També hi havia el factor aquest de que cap dels dos no estàvem còmodes amb el format del podcast, teníem certa incomoditat dels dos i això ens estava començant a cremar i al final, abans que podcasters, som millors amics. Efectivament. I l'últim que volem és acabar ratllats amb res. Sí, perquè vam tenir els nostres moments. Clar, evidentment, com en tot projecte, però a més, o sigui, era aquí la sensació aquesta d'incomoditat que teníem. Sí. Vull dir, estàvem, pues, teníem visions diferents, jo crec, del projecte també. Sí, no estàvem en el mateix punt, per així dir-ho. O sigui, estàvem en diferents sintonies. També és normal, no? Al final són persones diferents. Cadascú té el seu punt de vista i hem estat allargant-ho, que jo crec que tot va començar en el moment en el qual vam decidir fer els programes quinzenals. Sí, és veritat. Potser que sí. ja vam dir, ja ens comencem a cremar, anem a baixar el ritme, a veure si millora, i hem vist que seguim igual. Sí que és veritat que hem tingut moments bons, moments dolents. No, i més bons. Clar, òbviament els dolents. Més bons. I al final sumen més els bons que els dolents. Exacte. Però sí que és veritat que tampoc volem fer un producte justet. No, ni un producte justet i a més, si no estem còmodes i ens estem cremant, vull dir, quan una cosa ja no es disfruta, clar, i ja més sent millors amics, o sigui, si una cosa que fem junts per disfrutar no l'estem disfrutant, quin sentit té? No? Clar. Crec que, òbviament, ho trobarem molt a faltar perquè és una època molt top. I és pensar tots els diumenges de dir, ostres, tinc la meva hora de desconnexió, de venir aquí, passar-ho bé, fent una entrevista. Parlar amb gent, xerrant, sí. Fent el que sigui. Llavors, al final es nota aquesta falta de dir, joder, tenia una rutina, aquesta rutina desapareix pel moment. Exacte. Ben tirada aquesta. L'he tirat allà. Molt ben tirada aquesta. Això, tampoc el format no ens encaixava molt, no. És una cosa que ens vam tirar una mica a la piscina, però bueno, que està molt bé. Bueno, ha sigut un any boníssim. Sí, a mi m'ha encantat, de veritat. O sigui, sí, jo. No és per res ni de xifres, ni de números, ni de tonteries que es pugui pensar la gent. No, els números al final és el menys. És el de menys. O sigui, al final, l'important dels programes d'aquests projectes és el fet d'aprendre, de millorar com a persones. I aportar valor. I clar, i que al final hem après un muntó aquest any, que, bueno, que deixem el programa no significa que desapareixem del món. Això és. O sigui, al final, això ha sigut una època d'aprenentatge perquè les futures èpoques siguin molt millors i ens ajudin molt més a tot, una mica. Exacte, sí senyor. Doncs bueno, bàsicament aquests són els motius. Deixem-nos de justificacions i anem a parlar de Projecte Control Z. Avui serem uns egocèntrics i només parlarem de nosaltres. Què et sembla? Un programa a l'antiga, és a dir,
tu i jo parlant només, i a sobre de nosaltres només. Exacte, només del nostre programa, o sigui, per fotre, saps? Bueno, anem a recordar una mica... Sí, recordem una mica els inicis. Sí, Bueno, com hem començat, tio? Vam començar a casa teva, a casa meva. amb un sol micro, callats perquè el gos no fes... O sigui, intentant que el gos no fes soroll. Sí, perquè jo tinc un gos i es posava a bordar perquè ens escoltava parlant i fent el tonto una mica. Sí. I li cau malament al Bernat, llavors És increïble. pues, començava a bordar i havien de repetir el programa 20 cops. Sí, no, és veritat. Era increïble. És veritat. Aquella època utilitzàvem uns monigotes fets a Mia, històric. Sí. Perquè no volíem ensenyar la cara, ens fèiem els difícils. Sí, exacte, ens fèiem els complicats. Que al final hem ensenyat la cara i el resultat ha sigut el mateix. Però Pitjor del que pensàvem. Però bueno, vam començar fent programes com l'estudi i l'escroll i els problemes que tenen les tecnologies que distreuen a l'estudi. Programes interessants. Sí, no, els programes eren molaven. molt bons. O sigui, molaven molt, però eren com molt serios, tio. Sí. No... I tampoc volíem aquest format de només programes full serios, parlant de coses importants, tal. Al final volíem fer això, una xerrada, parlant de temes del que ens vingués de gust, realment, perquè és el que fèiem. Ens venia de gust fer un programa de joves, no el fèiem. Ens venia de gust fer un, jo què sé, de relacions tòxiques, doncs fèiem relacions tòxiques. Al final teníem aquesta llibertat de fer el que ens vingués de gust, que és el que ens va donar aquestes ganes de començar i de fer això. No? Exacte, sí. Llavors també em seguíem, pressió per ser jove i fer coses grans, ludopatia, relacions tòxiques... Bueno, bàsicament eren programes d'això, serios, de dir de temes importants. Parlant dels problemes reals. Sobretot dels joves. I aquesta era la idea primera del podcast, però bueno, com tots els projectes, tot evoluciona, no? Tot. Al final, absolutament tot. I va arribar al episodi 10. Un dels millors episodis. Dir una cosa, que de l'1 al 10 estan borrats. Sí, no, de l'1 al 10 no es podeu trobar, han desaparegut. Sí. I el 10 el vam deixar... No sé ni per No el vam deixar, el 10. Sí, el 10 sí que està. No, està a l'11, a partir de l'11. No, el 10 està perquè és el futur. No, el de futur de projecte està. Pot ser. Ara mateix no ho sé. Juraria que està. Hauríem de confirmar-ho, però... Ho puc buscar mentre parles, si vols. Anem a confirmar-ho. Sí, però recordo que el de futur de projecte de Control Z jo estava especialment il·lusionat perquè vindria la següent etapa ja. Ho estàs confirmant? Estic buscant la web, perquè ja que tenim la web que no l'ha utilitzat ningú, només jo, doncs l'aprofito ara, em fa gràcia, saps? Vale, anem a confirmar-ho, a veure. Estic entrant en programes. Comença? Primer. El tràiler, sí, el 10. Però això no és el 10, això és el tràiler. I a part ja no hi és el tràiler. De fet està borrat i jo no el vaig borrar a la web. Vale, doncs sí, comença amb l'11. Comença amb el programa 11, que ara explicarem, però bueno, el programa 10, futur de projecte Control Z, a mi em feia molta il·lusió perquè entràvem a Ona de Sants. Sí, va ser el programa que vam fer aquest canvi de deixar de fer-ho a casa nostra per donar el salt aquí a venir a un estudi, a venir a un lloc on han acollit des del primer fins ara i seguiran acollint-nos, perquè, òbviament, no deixem la ràdio. Sí, això és important. No marxem d'Ona de Sants, és a dir, si veieu qualsevol programa d'Ona de Sants a partir d'ara, seguirem aquí donant pel cul una estona. Al final és el que ens caracteritza. Però, bueno, sí que és veritat que des del primer moment que vam dir, ostres, volem donar aquest salt, vam aquí a venir a parlar amb el Jordi, amb la Lourdes. Des del primer moment els va encantar la idea, ens van rebre superbé. No, i a nosaltres ens va encantar la idea de venir. O sigui, ells van acollir i estem agraïts des de... Sí. Un muntó. Bueno, llavors, entrem a Ona de Sants, comencem amb Joves i Extrems. També seguíem el rotllo aquest sèrio, no? Sí. És l'etapa aquesta de juliol a octubre. Vam entrar al juliol. Efectivament. A la segona de juliol. La segona de juliol. I fins l'octubre vam estar fent aquests tipus de programes serios també, Joves i Extrems, el Ghosting, que a mi em va encantar. El del Ghosting va ser... És un programazo, És un programón. El podeu veure. Sí, si no voleu. Vull dir, el canal seguirà allà. Sí, no. Canal i xarxes socials no es borren. Estaran allà de record. Sí que és veritat que estaran pràcticament inactives. No sé si inactives al 100%. Potser si ens ve de gust algun dia pujar alguna cosa, no ho crec, però si ens ve de gust... Però si ens ve de gust pujar alguna cosa, jo què sé, si volem fer algun blog algun dia, es podria fer. Això no... El que s'ha acabat sobretot jo crec que són els programes. Sí, són els programes serios aquí a la ràdio. Sí, però si volem fer... programa de ràdio. Sí, i si volem fer alguna cosa per diversió, de dir addicional, alguna cosa molt de tant en tant, doncs podem fer-ho, no estem tancats, però bueno, de moment, doncs això de moment és acabat. Però bueno, seguim amb... vam fer la primera entrevista, el Jordi va ser, que grande Jordi, un crac.
I una de les millors, la primera i una de les millors. Literal, de salut mental. Parlàvem de mites de salut mental, no sé si te'n recordes. Ostres, sí. Salut mental... Va ser un molt bon programa. A mi em va encantar parlar amb ell del tema. Crec que dels primers cops que el vaig veure seriós. Sí, literalment sí. I no sé, a mi molt bona entrevista, la veritat. Després vam parlar de les relacions a distància, que vam tenir el primer rifirraf en directe. Va ser el millor programa, tio, perquè va ser punts tan diferents. No, molt bèstia. Que va estar molt bé. No, sí, la veritat que sí. De fet, crec que és el programa que més ens hem oposat, l'un a l'altre. Sí, jo crec que sí. Que més en contra hem estat l'un a l'altre. Exacte, sí. I al final perquè el Bernat tinguis raó. Por lo que sea. Bueno, i després ve el que per mi va ser una de les millors coses de l'estiu de l'any passat. Uf, sí. I per mi el millor d'aquest procés a Bona de Sants. Sí, i jo crec que va ser un punt d'inflexió important. Sí. Festa major. Vam pujar un blog de festa major on... Bueno, és que ens ho vam passar, és que com ens ho vam passar. Va ser la millor setmana de la història. Sí. Aquest és un dels punts que dius... Aquí, per exemple, sí que ens agradava seguir el projecte, però perquè és que ho disfrutàvem... Clar. Ho disfrutàvem moltíssim, saps? Era com, buah, que guai, tio, tornem, saps? O sigui, tornem a la ràdio, estem superil·lusionats. Sí, ens passàvem aquí hores i hores i estàvem encantats. No, sí, exacte. I va ser una setmana, però espectacular. A mi em va encantar. Pel matí anàvem al gimnàs, després per la tarda aquí veníem. Que O sigui, quina època. Sembla com que... Quina època, com si fa 30 anys, però... Però fa un any, tio. Fa un any. Menys d'un any de la festa major. De la festa major fa menys d'un any. Sí, perquè va ser l'agost, però... 10 mesos. Bueno, 10 mesos, sí. Sí, cert. Llavors vam passar, perquè enmig de festa major se'n va anar a la merda la càmera. Ostres, sí. I llavors què passa? A partir de l'episodi 15, uns quants episodis vam haver de gravar amb el mòbil. O sigui, això també va ser... La càmera va ser el mòbil. Va ser històric, això. També va ser un moment interessant de dir... Però de dir, bueno, ens espavilem, o sigui, no passa res. Nosaltres no deixem de ser un programa de ràdio. Llavors fèiem programa de ràdio i a part també volíem gravar nosaltres perquè ho veiéssiu vosaltres al YouTube i aquestes coses. Llavors, també va ser un moment d'aprendre coses, de dir, vale, no ho tenim tot, ens conformem amb el que tenim i intentem buscar solucions. Exacte. I també jo crec que va ser una època bastant... I vam aprendre molt, perquè vam aprendre a buscar recursos i tal. Clar. O sigui... Sí, una bona època també. Vam començar amb la comunitat fitness, que va ser molt... A mi em va agradar molt aquell programa. Ara estic més fort que en aquell programa. Exacte, sí. Ara has caigut. Has caigut. D'aquí poc comença a fer vídeos com llados. Sí. Dame un mes. Fucking panza, no? Deixa de beure cafès, tio. Després de drogues i alcohol... Una cosa que no faig, que això sí que, òbviament, no he caigut perquè no ho feu, sisplau. No, aquestes coses, sisplau, nens, nenes, aquestes coses mai de la vida. Després, dependència emocional. Aquest va ser un programa que jo recordo que no hagués fet en aquell moment. O sigui... Sí, no, jo de part meva, no hagués fet aquell programa perquè jo a sobre estava passant per un traumita d'una cosa de dependència emocional. Perquè a part és normal, o sigui, clar, la gent de la vida passen coses així. Clar, al final també ens ha ensenyat que no sempre estem contentos i no sempre... Contentos. Hòstia, he dit contentos. Ostres, Mateu, Èpic. És igual, és l'últim programa, tio. Sí, és igual. No, que no sempre estem feliços, que hi ha moments dolents i sí que és veritat que no va ser el timing perfecte, però bueno, també ho vam fer, també vam acabar-lo, i també jo crec que això de que jo no estiguis en el meu millor moment va ajudar que sortís millor el programa. No, potser perquè sí. Realment ho estava vivint en el moment, llavors va ser com... Ho estic vivint i a sobre... Sí. Ho puc parlar i així em puc relaxar. Clar, sí. Realment aquests programes també han sigut una mica de psicòleg. Clar, això és veritat. El següent, per exemple, va ser molt de psicòleg per mi. Sí, no, però ja no el tema de fer un programa per la psicologia o tot això. No. Simplement el fet de venir aquí una hora de parlar i tal, també ens ajuda molt, perquè és un moment, com he dit abans, de distracció total, de que t'oblides dels problemes i penses que dius, ostres, els problemes que tinc fora de la ràdio no són tan greus, perquè estic aquí, m'ho estic passant bé, m'estic rient, i ja està. També ha ajudat això, a poder plantejar les coses de forma diferent. Cert. Sí.
O sigui, tota la raó, t'he de donar la raó, tio. Ho has fet molt bé aquí, de veritat, has parlat molt bé. És que jo parlo molt bé quan vull. Impressionant. Vale, llavors el següent va ser Amics Falsos. Aquest sí que em va servir a teràpia a mi, xaval. Aquest va ser el teu moment, Com em vaig soltar en aquell programa, xaval. Va ser el teu programa, Si vols comencem un de nou i vamos, i començo, vamos. No comencem un de nou, que jo em poso l'altre del teu ara mateix. Acabem cremant la ràdio. Ostres. Una abraçada a tots els amics falsos que tenim, que són uns quants. Sí. Vale. Llavors va venir la tercera etapa d'Ona de Sants. Bueno, en general del podcast, la segona d'Ona de Sants, de l'octubre a desembre, i aquí ja vam començar a fer programes de dir... Aquests ja comencen a fer riure, comencen a ser més soltados. És la serietat de banda, perquè a part també tenim aquesta experiència, ens sortia millor això de posar-nos aquí a parlar, com estem fent ara, que aquest programa al principi no l'haguéssim fet ni que ens matéssim. Llavors, mireu-nos ara que estem com tope sueltos, però tot això ha sigut part del procés d'aquest any d'anar aprenent i que ara no passa res, porto un any aquí però sense saber parlar. Però bueno, pels següents projectes m'ha sortit que fem, doncs ja tenim aquesta soltura, no? I aquest com d'esto de parlar més sueltos i de no estar tan cagats. O sigui, jo me'n recordo que el primer programa jo estava cagat, jo no sabia parlar davant d'una càmera i un micro. No, sí. Estava molt gelatina, saps? No, estàvem els dos així. O sigui, vam passar de fer un programa a la teva habitació a venir a un estudi, amb una càmera enfocant-nos, amb micròfons de ràdio i dir, ostres, quin contrast, saps? I a sobre, amb un molt bon tècnic que vam tenir. El senyor Jordi Roca, una abraçada. El Jordi ens ha ajudat moltíssim, tio. El Jordi ha sigut una part un element importantíssim del projecte Control Z. I els programes que parlava, la veu de l'expert. La veu de l'expert. El doctor Roca. Que bo. Doncs això, el primer episodi va ser Influencers. Que bo va ser aquell programa. Amb la Lola Lolita. I amb la River i tothom, tio. Va ser espectacular. Dios mío. M'ho vaig passar molt bé. No ens van fonar perquè no es va fer viral. Exacte, si no, possiblement sí, ens hagués caigut una bona. Llavors, vam fer, aquest sí que és programa seriós, vam fer l'entrevista a la Dolors, la psiquiatra, sobre el TLP. Quina entrevista, quina pedazo d'entrevista, mare meva. Lo bé que parlava i lo bé que s'explicava. No, es nota que era experta en el seu àmbit, o sigui, espectacular. Va ser molt bona entrevista. Em va encantar. És una sèrie que, dins del que hem portat de temps, m'hagués agradat fer més. Sí, de fet teníem plantejat fer més, però al final no vam fer perquè no podíem... Tampoc teníem convidada. Tampoc era el moment personal per fer-lo. També és veritat. Llavors, bueno... Hagués molat fer algun més, però bueno, segur que... Sí. En un futur es podrà parlar més d'aquests temes. Clar. Però sí, vaya pedazo d'entrevista. Després, el següent programa va ser històric. Crec que dels que millor... O sigui, potser si hi ha un top 3, potser del top 3 o 2 del que millor m'ho vaig passar gravant. Ostres, que va ser el de música actual. Aquest programa va ser... No, espectacular. Parlant de la cançó de la Bebetrix. I llegint la lletra... La Lourdes i el Jordi a la cabina plorant de riure amb la lletra de la cançó. Jo que no podia ni llegir-la, aquest que també s'estava plorant. Espectacular, o sigui, el clip que hi ha aquest és increïble. De fet, aquell programa, he de dir una cosa, me l'he vist diversos cops. És boníssim. Perquè és que és tan bo que me'l veig i és que segueix sorrient. Sí, o sigui, és que ens ho hem passat tan bé que es nota, saps? Sí, jo crec que en aquell programa es va notar molt el bé que ens ho estàvem passant i el còmodes que estàvem. Sí, totalment. Sí. Llavors van passar uns programes completament irrellevants, bueno, han dit uns quants programes. Bueno, vam fer uns programes més de l'estil, de sèrio o no sèrio. Joves i famosos. Sí, bueno, no me'n recordo. Sí. El de nostàlgia, parlant de dibuixos animats i coses així. I de joguines antigues i tot això. Sí. I llavors vam fer l'entrevista a la Lourdes, èpica. Quina pedazo d'entrevista també. Una altra entrevista. No, espectacular. A la nostra directora. Sí, va ser... una entrevista parlant sobretot de la seva carrera, trajectòria i tot, espectacular. Sobre que dormia 3 hores i nosaltres ens queixàvem de dormir 8. Exacte. Ens queixàvem de ser estudiants i ella, pobra, s'aixecava a les 4 del matí. Però sí, una crac de Lourdes. I, o sigui, pedazo d'entrevista. Llavors, ja passem al programa... Aquest programa també el vaig disfrutar molt, està a la part de la Bebetrix, de la música actual. Sí, un altre programa. Però diferent, perquè era més seriós. Sí, però no
tampoc tant. Era una mica més seriós, però no gaire. No, però va ser el de Generació de Cristall, que va ser molt guai parlar-lo, perquè estava el Jordi, vam tenir com aquest debat amb el Jordi, no? Que hi havia el contrast de la nostra generació amb el contrast de la generació del Jordi, i va ser... A mi, jo m'ho vaig passar molt bé amb aquell programa. Jo també. Va ser molt amb el Miau, no? Amb el Miau. Amb el meravellós Miau que va sortir aquí al programa. Sí. Que va ser increïble. I llavors va venir... No. Va venir el millor programa que hem fet sols, junts. Va venir el Caganer a l'entrevista, però el millor programa que hem fet junts, el programa on a TikTok tenim 97.000 visualitzacions. L'únic clip que se'ns ha viralitzat del tot. El programa especial Nadal. Quin programa. Quin programa. Amb el Caganer fent-li l'entrevista. No, espectacular. Les Nadales, que és el que se'ns va viralitzar. Les Nadales són històriques, aquelles Nadales. Són èpiques. Estan molt guapes. Va ser... És que es nota, els programes que millor ens van anar van ser els que millor ens ho passàvem. Sí. O sigui, es nota. I, per exemple, el següent, el programa de Cap d'Any, també ens ho vam passar també gravant-lo amb camisa corbata. Jo amb la camisa, saps? Sí, i amb corbata ja, ben trajats. No. Estava parlant d'una camisa que porto la mateixa camisa. Anem els dos allà... Sí, anem de luto avui. Avui anem de luto, de negre, perquè acaba Brigitte Control Z. Llavors, passem, jo crec, ja a la segona etapa i última. Sí. Que jo crec que va ser una de les millors i una de les pitjors alhora. Sí. No, la més intensa. Sí. La més intensa. Jo crec que sí. No crec que sigui dolent que sigués intensa. De fet, no crec que s'acabi el programa perquè fos intens, sinó perquè volíem ser els dos intensos, l'únic que amb direccions diferents. Clar, i al final fèiem programes sense saber cap a on anar. Exacte. Era el problema i clar, molta gent diria no, però intenteu, no sé què, s'ha de saber quan acaben les coses. Què fas? No, mirant si m'havies quitat algú. Però... bueno, com és l'últim programa... No, vull dir, a veure si s'estava escoltant bé. Jo que sé, si estava escoltant el programa i ens havien dit en plan, no s'escolta bé, no es veu bé, tal. Vale. Bueno, no m'ha escrit ningú, no, com a la vida mateixa, però bueno. Sí, bueno. Pues ara és l'últim programa, els digo, felicitats. No passa res. Llavors, molta gent ens diria, no, però heu de seguir intentant, heu de canviar el format. S'ha de saber quan acabar les coses. Al final els dos ens estàvem cremant. Sí, hem tingut 4 etapes a fer canvis de tal. Sí que és veritat que... I no era per si funcionés o no, era per com ens sentíem. Clar, no ens hem sentit còmodes en aquest projecte i ja està. Hem anat evolucionant a mesura que evolucionava el projecte i hem evolucionat i hem arribat a un punt de dir, vale, ja està, perquè estem intentant forçar més. Exacte, és forçar. Sentia que els últims programes ho estaven forçant tot. Sí, totalment. Però bueno, comença l'època d'entrevistes i blogs. Comença l'època que vam dir, vinga, va, li anem a donar, vamos, a tope entrevistes i blogs, i va ser aquesta època. El primer no va sortir com esperàvem. Episodi 28, ens vam quedar sense entrevista a 20 minuts de començar. Sí. Que èpic. Ens van, bueno, per problemes de la persona que anàvem a entrevistar, no va poder venir a l'estudi. No, és que de fet anava a ser online, però no va poder. No va poder. Per desgràcia. I vam haver de preparar un programa en 15 minuts. Sí. I encara així va sortir molt i va sortir bastant millor que alguns programes que ja havíem fet. O sigui, va estar molt bé perquè... I també ens ha ajudat molt a saber improvisar i tenir com aquest segon plan. Exacte, sí, totalment. I a partir d'aquell programa sempre teníem el segon plan per si no funcionava una entrevista. Sí, o sigui, totalment. Va ser... M'ho vaig passar bé, realment, per preparar el programa, perquè ens ho vam prendre... No ens ho vam prendre en plan, va, que horrible... No, clar, ens ho vam prendre a riure, a dir, bueno, això aquí viuen els periodistes dia a dia, sí, clar, això és cert. Al final és periodista simulator full version. Exacte, literalment. Llavors després, l'episodi 29, una entrevista que no m'imaginaria mai haver fet, mai. O sigui, és increïble. Espectacular. El senyor Pablo, l'adolescente estoico. Que bé parlava. Vaya crack. O sigui, vaya crack. O sigui, i encara veig els suspirios, tal... No, és... Sí, jo el segueixo activament. Sí, jo també. I és espectacular. O sigui, és un tio tan interessant, tan calmat, tan madur per la seva edat. És brutal, o sigui, és brutal sentir-lo. Sí, no, el com parlava, el com s'expressava és meravellós. No, es nota que llegeix el tio, perquè, madre mia, o sigui... Llavors vam fer el blog del rally de Monte Carlo. Un blog que va estar molt guapo. Ens vam passar molt bé allà. O sigui, jo vaig disfrutar. Molts cotxes, molta gasolina, molt saps? Molt home heterobàsic. Exacte, gasolina. Faltava el futbol. Exacte. Mentre corrien els cotxes, un partit. Un partit de futbol allà. No, però sí, o sigui, va ser
espectacular. Sí, no, va ser increïble. Els cotxes increïbles. I el Ens ha blog faltat va- això que vam dir al blog, parlar amb algú d'allà, Sí. saps? Però no teníem la soltura encara. Sí, va ser com el primer blog realment que sortíem vam de fer la zona de confort, Sí, perquè el de exacte. la Festa el de la Major és festa ràdio. major, clar, va ser aquí, amb gent de la ràdio, i quan estàvem pel carrer estàvem cagadíssims, i es notava un munt. No, no, i tant, sí, sí. Llavors vam fer l'episodi 30 al Marc, el noi que se'n va anar a Suïssa. Sí. Em va semblar molt interessant. Jo pensava, he de dir, sincerament, no vull tal, jo pensava que seria pitjor del que va ser. No, va ser un entrevistón. Sí, però perquè era un perfil més corrent. Clar. No era un perfil tan de dir o conegut o un perfil més... Era un perfil amb una història més corrent, però alhora diferent, saps? Sí, què vull però dir? era una història que també va estar bé escoltar-la perquè era un altre punt de vista. Exacte, sí, i tant. No, espectacular. O sigui, I va ser un molt bon programa. va ser la veritat. molt xulo, també. Llavors vam fer a la mítica Georgia Scott, aura. O sigui, és la aura. paraula. O sigui, Dios, l'entrevista de Georgia va ser, va ser increïble. Seguim consumint la seva música sense parar. Jo segueixo esperant que tregui el concert a Barcelona. No, sí. Georgia, invítanos al concierto de Barcelona. O sea, lo estamos esperando. Llavors després vam fer el blog de Paco Te Quiero i Ramona Flores, el Xavalada Sound. Per mi, ojo el que et diré ara, Ojo, cuidado. el millor blog. Sí. Ojo. Bueno, És que també el d'Aranya va ser molt Clar, és que estaves és que donant el d'Aranya va estar molt guapo. baix. Va ser un dels millors, perquè va ser la primera vegada que veia unes proves de so d'un concert i estava al backstage fent No. entrevistes. Està molt guapo. No, el concert va ser històric. Sí. Ens ho vam passar. No, I espectacular. mira que jo no soc gaire fan d'aquest tipus de música, però encara així m'ho No, vaig passar. ens ho vam passar molt bé. Va ser molt bon Sí, concert sí. i va ser molt bon blog i crec que es va notar. No, Que sí. estàvem... I vam poder parlar amb els integrants i, I tot com vam això. entrar va ser com molt graciós. Tio. Sí, va ser... no ens obrien la porta. O sigui... No, va ser un va ser dia increïble. històric. Llavors vam fer el blog d'Aranya Hospitalet, espectacular també. O sigui, que locura de blog, nosaltres fent MMA. O sigui, què fem nosaltres fent MMA? Que li fotem els dies un sac i vam anar a pagar-nos amb gent. No, o sigui, històric. Va ser un canvi radical. Però molt vam aprendre molt. guapo. I la gent d'allà és super simpàtica. I ens van dir que ho feien bastant bé. Sí. A sobre. No Sí, sé ni com. No, espectacular. Que se'n va perdre una arracada. Ostres, èpic. No la vaig donar tenen compte. allà a un altar. Sí, no em vaig donar compte, vaig començar a entrenar amb l'arracada, vaig arribar a casa meva, vaig... On està? I no tenia arracada. No estava. Sort que tenia l'altra, perquè clar, com normalment venen de dos en dos, doncs la que s'utilitza per aquesta orella, me vaig posar aquesta i ja està. Molt bé, tio. És lo bo de tenir només... Clar, és lo bo. No, Clar. si em perds una no passa res. Clar, però Sí. si perds Com es nota l'altra- que és l'últim programa, tio? O sigui, Sí, ens està donant igual tot. Exacte. Estem parlant del que ens dona la gana. És històric. Vale. Episodi 31, Hugo Marlo. Entrevista Pedazo de crack a l'Hugo. entrevista que, motiu personal, a mi em va encantar. O sigui, el fet de poder entrevistar a l'Hugo, que jo no el coneixia directament, però sí que és veritat que sí que sabia de la seva existència des de fa moltíssim de temps. Em va encantar molt poder parlar amb ell. O sigui, va ser... Al moment previ a fer l'entrevista, quan li vaig preguntar si volia, em va tractar genial. No, És una no, sí, persona sí, superhumana que, de veritat, em va encantar moltíssim com parlava. És un noi increïble. No, sí. És que no hi ha res més a dir, és que ho has dit No, tot. no, És que és un crac, o sigui, va ser super amable en tot moment, va, no sé, sempre molt disposat a venir... Sí. O sigui, va ser com... No es va poder gravar un dia perquè estava malalt, pobre, Sí. i la setmana següent, a la que li vam dir, t'aniria bé la setmana següent? Sí, i tant. O sigui, i de super fet- predisposat, de I de veritat. fet, quan no va poder perquè estava malalt, em va demanar perdó unes 50 vegades i No, un crac. joder, que no feia falta, que són coses humanes al final, Exacte, sí. que la salut és el més important i va per davant de tot. Llavors, res, des d'aquí, moltes gràcies a l'Hugo. Moltes perquè gràcies. Va ser increïble. Una predisposició espectacular. Llavors, l'últim programa... Ja arribem a l'últim, joder, Ja que ràpid, tio. Que ràpid hem fet el resum de tots, eh? No, sí. Bueno, La mitja veritat. hora, eh? Ostres. Cuidado, eh? El Víctor, el senyor El Víctor. Un crac, un boxejador amateur. Molt xula l'entrevista, em va agradar Sí, molt. a mi m'agrada molt. Vaig aprendre molt a nivell de boxeo, de... Sí, i les paraules tècniques, tal. Sí, espectacular, que potser deia una cosa, no m'entrava i jo, sí. Que després li vaig preguntar què sí. significa això? Sí. Què, Per gent tonta? striking, què? Per gent tonta que no entengui què és l'striking, què és el grappling, què és el... Exacte, sí, exactament. Però sí, també una entrevista que vaig disfrutar molt, també, moltes He gràcies. de dir una cosa, vale? Perquè és que, clar, el que ha semblat és que després de l'entrevista del Víctor s'ha acabat el programa. No. El tema
No. Portàvem amb la idea de deixar-ho molt temps. O sigui, ja portàvem uns quants programes i no va ser per cap programa en concret. Clar, va ser pel cúmul de sensacions que teníem nosaltres. No vull dir que sigui per algun programa que hem fet, han sigut tots increïbles. Totes les entrevistes m'han encantat. No, espectaculars, totes, No, sí. Que ninguna persona que li hem fet una entrevista es senti dient, joder, per culpa meva m'han deixat... No, que va. Menys, al contrari, o sigui... res més lluny de la realitat. És cosa nostra totalment. Exacte. De que si no ho haguéssim deixat ara, ho haguéssim deixat dintre d'un mes de pitjors formes. Sí, exacte. O sigui, és així. Sí, la veritat. Hem sabut quan deixar-ho, la veritat. Sí. Ara jo et vull demanar millors, pitjors moments. Anem a parlar-ho, perquè hem parlat dels programes, però no de millors i pitjors moments. És que jo crec que un dels millors moments va ser quan vam entrar aquí. Èpic. Va ser un dels millors moments. Top 3. Anem a fer top 3 moments de Projecte Control Z. He de recordar, Pot ser dins i fora càmeres. Vale. El primer moment va ser quan vam entrar aquí. Per mi, el millor moment. Perquè és el que més ens ha ensenyat i tal. Segon millor moment, quan em vas enviar l'àudio per fer el programa. Oh, que èpic! Aquell àudio. Vaig sortir d'entreno. I jo vaig prendre a conya totalment. No, sí. I anava en sèrio i mira, aquí estem. Aquí estem, després de 33 programes. Que èpic, I el tercer... Jo crec el primer bloc. Sí, tu creus? Sí. El de la festa major? La festa major. Vale. Jo és que sóc molt nostàlgic del principi, Ja et veig, ja. Jo et tiraré top 3... És que espera, és que són moltes coses. Sí. En aquests 33 programes han passat moltes coses. És que no et puc fer un top 3 i dir... És el definitiu. Clar, m'he deixat coses fora que si em preguntes entre 5 minuts et canvio el top 3. Ja. És que és molt complicat, Jo et diria top 3 festa major, vale? Top 2 programa George Scott. Va, és que va ser històric. O sigui, és que jo l'escolto al gym cada dia. Literalment. I parlar amb ella va ser en plan, buah, que locura. Sí. I top 1... és que tinc molts, tio. Jo diria programa Nadal. Sí. És que també va ser molt top. És que, clar, és que ens ho vam passar tan bé gravant-lo, o sigui... No sé. T'ho compro. No, va ser molt xulo. I no, és que a part, també hi ha hagut altres bons moments, jo què sé. És que el moment que vam entrar aquí també estàvem molt il·lusionats. Sí. Va ser molt guai. És que és això, és que no podem fer un top 3 Clar. I tal. Però bueno, hem fet un top 3 de coses bones. No, a veure, ara jo de coses dolentes no faria un top 3. Jo parlaria quines són les coses alguna cosa dolenta. Sí. Jo, per exemple, sí que és veritat que una de les pitjors coses que hi ha hagut a aquest programa han sigut els moments de crisi que hem tingut entre nosaltres. Però bueno, jo crec que en tot hi ha moments de crisi. Sí, però sobretot va haver-hi un que a mi em va afectar personalment, que va ser un dia, que a més me'n recordo, un diumenge, abans de fer el programa, que quan vam quedar, que jo et vaig dir, no vull fer-lo. Ja. Que, sí, jo estava molt bloquejat mentalment i ho volia deixar, volia enviar-ho tota merda. Vaig parlar amb el Bernat, vaig parlar amb la Lourdes, vaig parlar amb tothom i vaig pensar, joder, és que aquí estic molt bé. Clar, és que aquesta és la meva segona casa, no ho puc deixar. I llavors va tornar a pujar cap a dalt tot. Sí. Perquè després de la tormenta sempre ve una bona època. Exacte, tio. No, molt bé. O sigui, sí. No, jo el que et diria que els pitjors moments potser són jo algun moment fora càmeres, en un moment molt frustrat perquè no avançava amb clips, per exemple. Yeah. Jo recordo en algun moment concret de dir és que no avanço, tio, no avanço, no... Com molt frustració, saps què vull dir? Sí. I coses així. Però sobretot jo et diria coses de fora càmeres. Dins de càmeres alguna cosa... Dins de càmeres però molt poques. Sí, potser alguna cosa que potser no vaig estar còmode, però no per res, sinó perquè potser vaig donar-me compte en el moment que el tema no era... Hi ha un programa que vam fer que no va sortir a la llum. Sí, perquè no ens vam sentir tampoc còmodes fent-lo. Un blog també, no?, que no va sortir. Però aquell va ser perquè jo... O sigui, era molt a prop de deixar-ho. I estàvem els dos ja pensant si deixar-ho o no. No va ser bon blog. O sigui, no, a veure, l'estava editant i cuidao, No, o sigui, ens ho hem passat molt bé fent-lo, però jo no vaig sentir que fos un bon blog perquè sortís a la llum. Exacte. Era bàsicament el primer capítol d'agafant el cotxe, es deia, anàvem a començar una sèrie. Sí. I agafant el cotxe i anant a diferents llocs, i clar, anàvem a fer un camí, ens van cancel·lar el camí i vam fer com coses molt forçades. Sí, i vam anar a jugar a pàdel. Sí. M'ho vaig passar molt bé jugant al pàdel. Va ser molt guai. Però pel blog crec que no hagués quedat... Sí, no, com a blog no era tan... No tenia gaire sentit. Era més una experiència nostra personal. Sí, exacte.
Llavors, doncs, sí, això, bàsicament, sobretot moments fora de càmeres de dir, ostres, no veas. Potser aquest tema no mola, saps? També moments de dir, és que no estem pillant un bon format, vull dir, un bon rumb, saps? No sabem on estem anant. Saps? Sí, És com aquest moment de dir, és que no sabem on estem anant. Tinc com un pèl a l'ull o alguna cosa així, bro, m'està molestant. Porto com 20 minuts intentant treure. No sé, tio. Please stand by, Ostres. Però bueno, això, jo diria això. Sí. Llavors, a nivell de la ràdio, espectacular. És que no podem dir res dolent de la ràdio, perquè ens han acollit des del primer moment, ens han ajudat en tot, es van oferir a fer una entrevista tant al Jordi com a Lourdes. Sí. Independentment del que passi al futur o el que hagi passat, és que el que hem viscut és que no s'ho treu ningú. No, és espectacular. Són coses que no s'obliden. O sigui, jo sento que aquí tinc la meva segona casa. Sí, que la ràdio és com la meva segona família. Sí. Jo sé que si estic malament, algun dia vinc aquí i sortiré content. I això no es viu a tot arreu. Efectivament. No es viu a tot arreu. Només a Ona de Sants Montjuïc. Ona de Sants Montjuïc. Ja ho saps, si vols sentir-te acollit, Ona de Sants Montjuïc. Dios! A veure si et posa el com muilem tot. No, espectacular. Aura. Bueno, jo, abans de... Bueno, de fet encara queda una mica per acabar. Sí, encara queda. M'agradaria fer com unes reflexions així, individuals, vale. Saps? Vale. Si vols començar, jo... Començo jo? Comença. Vale. S'ha de dir, ho teníem preparat, no penso llegir una merda. No. Ho hem preparat una mica per nosaltres tenir idees, no vull llegir, vull que surti d'acord. Sí que és veritat que, bueno, al final, per mi el projecte aquest ha sigut un aprenentatge del que porto dient tot el programa. Ha sigut una època molt bonica en la qual he après un muntó, he crescut com a persona, he crescut en grup, he crescut amb el meu millor amic, que això era una de les coses més importants, fer-la amb ell. M'ha ajudat un muntó. D'aquí de la ràdio és que no puc dir res dolent, com he dit, m'han acollit molt, estic molt agraït amb la Lourdes, amb el Jordi, amb tothom. No em posaré tots els noms, la veritat, perquè començo a dir programes, no acabo demà, però bueno, a tots els de la ràdio, òbviament. Sí que és veritat que hem tingut moments bons, moments dolents, que al final jo crec que és tot part d'un procés, que m'han ensenyat un muntó, que són coses que pel futur segur que em serveixen. Tot el que ens han ajudat tothom, tots els moments que hem viscut aquí, quan es va rebentar el mini-PC a la festa major, va ser històric. Que bo va ser. És que segur que podria parlar-me 20 minuts aquí només de la meva reflexió, o sigui, però tampoc vull fer una xapa històrica, perquè no escoltarà ningú si poso una xapa històrica. Llavors res, simplement dir això, que ha sigut increïble fer aquest programa de ràdio, aquest podcast, com ho vulgueu dir. Sí, perquè arriba un punt que... Ja m'és igual, és l'últim programa. Llavors, no, res, això. Que, òbviament, jo crec que això no és el final de la història. Jo crec que això és el final del primer capítol del llibre que estem escrivint. Dios! Que queda molt per viure, que hem viscut molt poc i que, com es sol dir, això no és un adeu. És un fins després. Fins després. Aura! Quina reflexió espectacular. No, molt bé. Endavant, tu, senyor... M'has deixat expectatives altes, tio? Però segur que les superes. Gràcies, tio. No, superar no. Igualar. Va. Bueno, jo, diversos punts, la veritat. Primer, vull parlar una mica d'aquest senyor d'aquí. Hem tingut els nostres rifirrafes. La veritat, els hem tingut, perquè els hem tingut. Però jo crec que haver superat això, després d'haver tingut aquests moments de dir... Ostres, jo què sé, ens hem discutit molts cops de dir, ostres, no estan sortint les coses, i haver superat això demostra molt de nosaltres, de la nostra amistat, sí. I estem orgullosos d'això, i sobretot jo. Després, vull parlar també de la ràdio, vull donar les gràcies a tothom de la ràdio, tal com ha dit l'Adri, no em ficaré a dir tots els noms, Lourdes, Jordi, principalment, perquè ens han ajudat moltíssim des de l'inici, però tothom de la ràdio, independentment del que pugui passar al futur, perquè la vida dona moltes voltes, el que lo bailao no nos lo quita nadie nos quita lo bailao. Estic molt content del procés aquest que hem viscut a la ràdio. També, seguidors i seguidores. Pocs, família.
Mama, papa, avi, àvia, iaia, tothom, perquè esteu cada programa aquí. Això ja és personal cap a vosaltres, que esteu al sofà de casa mirant-nos com cada programa. Moltes gràcies. Feliç dia de la mare, mama, que no m'he oblidat. Feliç dia de la mare. Gràcies per donar-nos suport tant a mi com a l'Adri durant tots els programes. Sembla com que haguem fet haguem sigut increïbles, com si estiguéssim... No, però vull fer-ho bé, vull tancar-ho bé. Llavors, ara també vull dir... Sé que no hauria, però vaig a dedicar unes paraules a les persones que riuen del nostre programa. Seguiu rient perquè venen coses noves i només vivim un cop i la vida està per provar i per fer coses. Així que, bueno, podeu seguir-vos rient, però bueno, jo també seguiré rient llavors. Puc afegir una cosa a això final? Afegeix. I és que s'han rigut, segueixen rient, seguiran rient, però realment els que no fan res són ells, que s'han de riure dels altres perquè no són capaços de fer res, d'intentar, de provar, d'equivocar-se, de fallar, tenen por i aquesta por la reflexen en els altres i després, quan nosaltres triomfem o aconseguim el que... Que triomfar no vol dir, no significa fer-nos famosos clar, ni dir... No vull dir triomfar a nivell personal. Clar, jo sento que en aquest projecte he triomfat. Llavors, vosaltres seguiu rient, intentar fer que plorem, que nosaltres no plorarem, perquè nosaltres estem aconseguint el doble del que aconseguirà la vostra vida. Aura! Vale, pues res, crec que és un bon moment ja per acomiadar-nos de Projecte Control Z. Res, bueno, donar agraïments. Sí, ara és un moment d'agraïments, com si... Això és els Òscar, vale? O sigui, sortim aquí a la tarima i donem agraïments. Bueno, ho hem fet ja bàsicament, però bueno, Lourdes, Jordi, Ràdio, Ona de Sants, evidentment, els primers aquí donem les gràcies. Moltíssimes gràcies per aquesta oportunitat, per aquest estudi, per aquest espai, per cedir-nos els diumenges a les 7 de la tarda. De 7 a 8. De Projecte Control Z. El Ton, també, per la nostra careta del programa. Espectacular. Quina veu, quin bozarrón. Segueix tu. Bueno, bàsicament, també a tota la gent que m'ha entrevistat, a l'Eudolós, al Jordi, a la Lourdes un altre cop, al Pablo, a la Georgia, a l'Hugo, al Víctor, a l'Arany Hospitalet, a Paco Tequila, a Ramona Flores, a tothom. També moltes gràcies per aquesta oportunitat, per poder-nos deixar accedir a fer-vos una entrevista, a fer un blog amb vosaltres, a la nostra família, com ha dit el Bernat, ara jo ho dic a la meva també. Moltes gràcies al meu pare, a la meva mare, a la meva germana, a la meva cunyada, a tothom que ens ha escoltat, que ens ha estat apoyant, que quan nosaltres ho veiem negre ens han fet veure una mica més gris, no tan negre. Els seguidors, que sí, que han sigut pocs, però sí, els pocs que han sigut, moltes gràcies. Sí, però els pocs ens han seguit fidelment. I també els que riuen. També donar-li gràcies als haters, perquè és una part important. No es parla, però jo crec que estan a la mateixa part els haters que els seguidors. Perquè els haters et donen aquesta energia de dir bueno, mira, el tinc rabiant perquè si tens haters és que ho estàs fent bé. Clar, perquè tens una persona rabiant perquè estàs fent una cosa que ell no podria fer. Exacte, sí, totalment. Així que res, som el Bernat i l'Adrià i això ha sigut Projecte Control Z. Ens veiem en un futur no gaire llunyà. Sí, no gaire llunyà, o sigui, és ara perquè no funciona la música.